I a continuació ara comptarem amb un altre Flash Talk, en aquest cas del Sergi Quinto de, a veure si ho dic bé, Wowist, wow, no? De wow és wow. Wowist Imagines, Wowist, no, Wowist, perquè ara havia de dir una altra cosa. Val. Ha quedat clar, no, el nom? Doncs imagineu que Gaudí pogués explicar a la Sagrada Família, que això ho hem dit a l'inici, no? Des del matí, doncs Sergi va llançar el Mini Magnum a Espanya, que no és un gelat, no? Sí? Val. I va liderar, ho va fer així, i va liderar el desenvolupament global de Vileda, d'Oactiva, abans de fundar Sí que vas fer coses, no? Molt bé. I vas vendre Good Deal, no? Una plataforma tecnològica de màrqueting segmentat per a grans retails. Val? Vine cap aquí, vine. Un aplaudiment per ell. Abans de parlar, és que ara... Vine, que et faig una pregunta. Tindràs 10 minuts, de què ens parlaràs? Us parlaré de com els guies... A la performance d'allà. Pots traslladar un guia a dintre el teu mòbil i que t'expliqui una mica els guies com funcionen o un hotel o com funcionen les ciutats o què pots veure. I t'ho explico portant-ho al mòbil i segons quines coses històriques inclús et recreo amb intel·ligència artificial l'escena que va passar. Llavors ho vius més bé i més intensament. O sigui, quan Gaudí o el conserge de l'hotel es converteixen en guies, no? Sí. Una nova experiència. Ara ens ho expliques, però m'he quedat amb el dubte amb el Mini Magnum. Mini Magnum és el gelat petit. Què vas fer? Quan tothom menjava els gelats per emportar a casa, la gent, fa 20 anys, la gent agafava el gelat gran i sempre era massa gran i no tenies mai temps o un moment per menjar un gelat gran. Llavors vam inventar els gelats petits. De fet, vam inventar tota una gamma de mini frigos, que eren el mini Calipo. Llavors te n'acabaves menjant dos, però piques, sí. I vas ser tu l'inventor? Sí. No, t'he de dir, perdoneu. Bueno, vaig ser el que ho vaig llançar a Espanya. Però la idea va ser teva? Home, de fet ho vaig llançar primer... Em fa molta il·lusió, perdoneu. És que això no estava al guió. Però clar, no sabia que hi havia una persona, que eres tu, que s'havia inventat el Mini Magnum petit. Bueno, de fet ho va inventar Mercadona, per dir alguna cosa. Però tu vas donar la idea. No, vaig donar amb la marca Magnum vam ser nosaltres, sí. Molt bé, doncs aquest senyor a part, sabeu el Mini Magnum? És que, perdoneu... El problema era que era Magnum i era Mini, llavors no es podia dir Mini Magnum i es va dir Magnum Snack Size, perquè els internacionals no volien ser el Magnum Mini. Per això ara tinc una empresa pròpia i no en discuteixo, faig el que vull. Poso uns noms que no entén ningú, Wowis i tal, però són els meus noms. És que és molt bo. És que disculpa, perquè ahir em vaig menjar un Mini Magnum. Un o dos. Amb la meva filla, i llavors ara, perdoneu, m'he sortit del guió, però bé, està bé, és a dir, el senyor que va pensar el Mini Magnum que ens mengem tots, ja sigui de la marca, ha escoltat, convidaré-me al programa El Revolució 4.0 de Catalunya Ràdio, perquè no ho sabia tot això. Ha estat divertit, no? També està bé que riem, no? Ara ja anirà a Costa Vall, ja, la presentació. No, ja això ja hem arribat al... No, ara explicaré aquesta anècdota. He conegut el senyor que fa els minimagnums. Bé, va, doncs t'escoltem. Un aplaudiment per ell, sisplau. Gràcies. Això, no? Bueno, després de la introducció tan brillant de la Chantal, jo us ensenyaré, això diem, veureu un exemple, són guies que està dintre el mòbil, i que llavors diem, són guies que poden ser també conserges a l'hotel. El mateix que hem fet amb guies que t'ensenyen la ciutat, l'hotel que es representa que és on vas a dormir i d'on comences i on t'allotges, també pot ser el mateix guia o dies diferents, també et poden ensenyar les coses de l'hotel o les coses de la ciutat. A veure si funciona. Ara. Això és un exemple, ara que està de moda. Volia posar o el Papa o el Gaudí, i he posat el Gaudí. El conserge que acompanya els hostes del teu hotel. Et faré mirar Barcelona amb uns altres ulls. T'acompanyaré durant la teva estada, dins l'hotel i pels carrers de Barcelona. Bueno, això és un exemple. Això no em funciona. Ara. Bueno, aquí el que dèiem que
ja heu dit abans que les coses a vegades tu passes per les ciutats i si no t'ho expliquen no ho acabes d'entendre i no ho acabes d'experimentar. Llavors, tant les ciutats o els hotels o els museus inverteixen molt a treure els visitants, però clar, no pots tenir un guia. Al final, si visiteu una ciutat amb un guia al costat, bo, i que li pots fer preguntes, interactiu, l'experiència et guanya moltíssim. Això és impossible de fer perquè no hi poden haver tants guies, i llavors també tant les ciutats com els museus o tot, clar, inverteixes molts diners, però no te n'enteres del que està passant, no saps què pregunten. I de fet ho pregunten tot, el que se n'entera és Google, se n'entera TripAdvisor, se n'entera el ChatGPT i aquests són els que dominen els datos, saben el que està passant amb els teus clients i tu no. Llavors el que diem és, home, imagina't que avui en dia amb la tecnologia de la intel·ligència artificial ja és possible que cada visitant tingui el seu guia a la butxaca. Els guies poden tenir personalitat, que és el que veureu, heu vist ara amb el Gaudí, ara veureu un exemple de Manresa, i també pots influir, com que estàs dialogant amb una persona, pots influir a on va, què visita, què veu i amb l'hotel també què compra. Si es queda més a la piscina, si et compra un spa, si es queda a dinar a l'hotel o no. El que creiem és que avui en dia, al futur, ara encara la gent mira webs, creiem que d'aquí 3 o 4 o 5 anys la gent ja buscarà el ChatGPT i tu demanaràs, ei, què puc veure, què puc comprar, dona'm 3 idees, tot estarà dintre d'un xat. Llavors nosaltres apostem a fer-ho amb un xat, que tinguis un xat que t'acompanya, audiovisual. També al final la gent mira Instagram i mira vídeos, vull dir, al final que t'ajudi, els vídeos et poden ajudar a triar les coses, a veure-ho millor, i personalitzat perquè està fet per tu. Aquí veureu un exemple a Manresa, que és el guia l'Ignacio de Loyola, el fundador dels jesuïtes, que va arribar... Aquí el requisit és que han de ser guapos, sempre. Sempre els fem... Sí, això és una... No, però això sembla broma, però també al final t'agrada que t'acompanyi una persona guapa. Aquí aquest senyor té una història molt interessant i el que fem, quan comença, baixes l'app i entres, això està per WhatsApp i per app, et presenta i llavors representa que ell el coneixes, saps el que va fer i aquesta persona, amb la personalitat de l'Ignacio de Loyola, és la que et guia davant de Manresa, amb tot el turisme que hi pots veure a Manresa. Me presento ante vosotros para acompañaros en este viaje por la ciudad y sus secretos. Caminaremos juntos para comprender la grandeza de la sequía y la majestuosidad. Està amb la Manresa actual, en aquest cas també fem com amb el Gaudí, també la broma és que no cal que sigui a l'època aquella, sinó que és un personatge adaptat Os invito a explorar Manresa a això és través de su Manresa historia. real. Estaré presente en cada punto de interés, donde encontraréis un código QR Amb alguns para punts solicitar d'interès mi veuràs, hi ha QRs Permitidme mediante este que pequeño pots veure gesto al guia. acompañaros I por la tot ciudad això que està un día me per acogió. web app i per WhatsApp, que Bienvenidos. dèiem que a la gent no li fa por la tecnologia, el WhatsApp no et fa por, i que et surti aquest senyor tampoc, no? Pues llavors... Llavors ara veureu com funciona, o sigui, al final pot ser text, pot ser veu, veus que sabes de la seu, aquí de la manera, veus, t'ho diu, ostres, és preciós, tot és precioso, Això... Però veus, ensenya fotos involucrades, llavors, això també està, clar, tu també si ets, normalment, ho parles en anglès, i normalment també els guies el que et trobes és que si ets anglès, perfecte, si ets francès encara, però si ets polac o ets xino, clar, mai acabes de parlar-te amb el teu idioma. Aquesta persona també té, amb micro i tot, té l'idioma que vulguis. Ja veureu la broma en xino, me'l pots explicar en xino? Està parlant en xino. Hem parlat en xino, sí, diu que sí, que diu... Vull dir que això també sembla una tonteria, però és molt pràctic, vull dir que la gent, si ets un tio de Corea, dius, tio, jo vull entendre-ho amb el meu idioma, no amb anglès. Llavors, aquí el que també fem, el que dèiem, no només genera respostes, sinó, per exemple, a Manresa va passar les bases de Manresa, que va venir el Macià i van muntar una cosa d'allà, ni ho sé, però va muntar. Llavors això, el que fem a vegades és ho explica i ho recrea, en aquest cas, ara veureu, en aquest cas són fotos històriques que existien, però que no estaven animades en vídeo, doncs ensenyem una cosa que va passar, que hi ha algunes fotos antigues i el que dèiem és que tu dintre de la conversa, vull dir, no és que veiguis un vídeo, estàs demanant una conversa d'algú i t'ho ensenyen d'una manera més audiovisual i més xula.
I ara veureu un altre cas, aquest cas és que hi havia fotos i ho pot replicar utilitzant fotos. I també veureu un altre cas de que ho pot replicar amb intel·ligència artificial. Aquí dius, ¿qué me puedes contar del papel sellado? Que és una... De fet, aquí només hi havia un quadre a Manresa que ho explica, que és els manresans, que eren molt xulos, vam cremar el paper del Napoleó i ens vam independitzar contra... Bueno, vam començar la guerra contra els francesos. Llavors això, explicat, dius, ostres, no ho acabes de viure. Llavors nosaltres aquí, dius, quan tu fas aquesta pregunta i demanes segons què, en aquest cas això, a partir d'un quadre, nosaltres creem la història. En Manresa, el 2 de junio de 1808... Tot això està recreat, que és... Clar, tu llavors passes per la plaça de l'Ajuntament, que pots estar allà i veus que, ostres, aquí va passar això. Que si no, no tindries manera de veure-ho, no? O si no tindries manera d'haver-ho viscut. Doncs això una mica combines, ho estàs veient, la realitat, però dius, aquí va passar això, i si ho veus i ho visualitzes, és més xulo que no si t'ho explica, o si reforça el que t'explica l'Ignacio de Loyola. Llegaron a la plaza paquetes del nuevo papel con el sello francés. La plaza hervía, artesanos y campesinos... Això ho fèiem en ciutats i ara diem, ostres, parlant amb algun hotel ens van dir, doncs clar, la gent, quan tu comences a reservar, reserves a l'hotel i llavors comences a planificar el que faràs a la ciutat. Llavors el que podem combinar és les coses de la ciutat amb les coses de l'hotel. O sigui que no només sàpiga a quina hora obre la Sagrada Família i que t'expliqui què va fer allà el Gaudí, sinó que també t'expliqui a quina hora obren l'Spa, a quina hora què hi ha al restaurant de l'hotel i que t'ajudi, o sigui, el personatge aquest et pot ajudar a l'hotel a vendre més dels seus productes. En el cas, per exemple, el que passa molt és que en el cas dels resorts, per exemple, ens han dit que és clau, que hi ha molts productes que la gent no els acaba de saber, perquè tu et donen un folletito i tu no estàs tot el dia mirant el folleto. Llavors aquí a través del WhatsApp et podem anar informant i anar conversant i a mesura que anem conversant anem coneixent i anem influenciant amb el que compres. Això és un vídeo, un exemple que vam fer per Aragó. A veure si funciona. Ara. Que veieu que tu pots començar a parlar amb l'hotel des d'abans de la reserva, quan està mirant a la web et surt el conserge aquest, que veieu que també intentem fer-lo guapo, et surt, doncs et surt aquest i dius, mira que maco, llavors agafes i et pot ajudar a reservar, t'ajuda, t'explica per què Aragó és xulo, a vegades tu no compres un hotel, tu compres una visita a Aragó, a Saragossa, a tota la ciutat en si, amb la qual el guia, o en aquest cas el conserge, t'ajuda. Llavors aquí entres, tot això va amb el WhatsApp, o quan entres bé tens un QR que et recorda, però l'estar dintre del WhatsApp el tens sempre disponible. Aquí, ara, per exemple, li demana, mira, vull anar a sopar, on puc anar a sopar? Li diu, ja vinc jo, veus? Diu, tranquil·la que ja vinc. Això el tenim, aquest vídeo és per aquí, no hi ha... Llavors ara aquí també, en un cas dels museus, aquí a Aragó, aquí també pot ser el Goya mateix, que hi ha el Museu de Goya a Saragossa, és el Goya mateix el que t'explica els seus quadros. Dius, bueno, pot ser el guia, saps? Pots també tenir un guia diferent a diferent de quines coses. Tu el guia que el conserge, quan vas a dintre del museu, diu, ei, mira, ara aquí t'atendrà el Goya. Doncs el Goya representa que hi entén més de les seves pintures i pot explicar-t'ho des de la seva perspectiva, I també, bueno, i quan acabes, segueixes a casa i sempre segueixes com el... Veus, aquí tots tres molt amics. Però bueno, vull dir que amb alguns hotels que hem parlat que tenen club de fidelització, penseu que el club de fidelització ara és una targeta, doncs bueno, ara pot ser un humano, guapo. Bueno, i aquí... Bueno, ja era això. Ja està. Pregunta? Si fas preguntes han de ser d'això, no val de gelats ni... És veritat. A veure, puc fer una pregunta? Estem fora de temps, però faig una pregunta, que ens ha agradat molt, no? És molt disruptiu. No sé si es pot... Això és un preu econòmic o no? No es pot parlar de preus? Es pot parlar? Sí? Sí? Ho expliques? El preu de llançament amb els destinos és el que he pres jo és un menor.
Si es pot fer... Saps el que és, un menor o no? Menys de 15.000 euros. 14.995. No, sí, ho podem fer, o sigui, ja per no anar fent, ja sabem, ja ho hem après. Llavors fem un llançament per aquest preu, si és veritat. Tu no em creus mai del que dic? Sí. Molt bé. I es pot fer això que has ensenyat? Clar, això s'agafa, per exemple, amb Navarra vam fer-ho amb un que es diu Basajaun, que és un hombre de los bosques, que és un personatge mítico, que li hem fet un guia amb allò. Llavors pugem la informació o de la vegades de la pròpia web, tenim un sistema MIA de la pròpia web o d'informació que ens donguin i amb això ja funciona. Llavors, si vols fer vídeos, també els fem d'una manera molt automàtica, però depèn de quines escenes vols destacar, doncs fem un vídeo. Que això a vegades, depèn del vídeo, pot costar una mica més, però en un mes es fa. Molt bé, doncs escolta, us ha agradat? Sí, un aplaudiment, no, per ell? Gràcies. Moltes gràcies i felicitats.